A pocs metres d'on parlaven el senyor president de la cooperativa i el senyor Retor, una jove del poble de nom Joana Cruanyes i les seues amigues Llúcia i Àngels havien escoltat la conversa i s'havien quedat rumiant en les implicacions. Ho has escoltat, Joana? Jo crec que hem de fer alguna cosa. Ni un ni altre havien caigut en que no estaven sols mentre parlaven i que com a bons homes drets i fets, acostumats a portar la veu cantant, no eren precisament discrets. I no serà millor que ho conté jo? Sempre vos toca parlar als homes o què? Raó tens, conta-ho tu. Primer que res, a mi em diuen Joana. Joana Cruanyes. I trobe que a este poble la gent no té sang a les venes. Estem a 22 de juny. Ja fa 2 o 3 anys que no hi ha festes de cap classe, només processons i misses. Mentrestant vaig sentint dir que quina llàstima que ja no hi ha festes i que quines ganes. I res, no vaig moure. Ja heu sentit a don Vicent i a don Jaume, que tots són excuses i problemes de principis. I jo trobe que és que tampoc tenen ganes de baixar el llum. Les meues amigues que em diuen: Joana, que si no tenim festes ni ball, com coneixerem nòvio? Se n'aniran tots a la guerra i en quedaré per a vestir sants. A tu no et fa patir quedar-te sense marit? I jo lo que estic farta és de sentir-les com es queixen, que no tenim ni 20 anys i només pensen en casar-se a veure si les trauen de casa. Aixina que per a no sentir a uns i a altres, amb tant de mil homes i espavilats que tenim per ací, li toca a una joveneta moure el cul. Anirem les tres al Raval de la Mar a preguntar-li a Isabel que alguna idea tindrà. Isabel, la de les danses, havia arribat a Xàbia molts anys enrere. La majoria no recordaven des d'on. I segurament, per la seva condició inicial de forastera, havia mostrat des de ben prompte un interès per estudiar la idiosincràsia local en molts aspectes que la majoria d'autòctons de cognoms menyspreàvem com a residus del passat. La festa de Sant Joan era un d'estos temes. Per a la majoria de gent era una cosa que celebrava sola i prou. Com si d'una recepta màgica es tractara, Isabel va descriure-li els elements necessaris. Per al ritual del foc ens calen diverses coses. Una o més fogueres, òbviament, a ser possible de trastos vells i coses de què ens volem desfer. Herba de vidriella per fer corones, faves i aliments de temporada, balladores i balladors que dirigeixen la dansa desordenada dels salts dels participants. Però sobretot necessitem la música. Les tocates de Sant Joan s'han de fer amb dolçaina. Tolo Segarra li les va ensenyar al seu nebot, però clar, ara només les coneix ell en persona, de manera que si no el tenim a ell, poc podem fer. Tindrem festa però no ritual, i si les collites d'enguany van malament o un grapà de parelles es separen, la gent estirarà la culpa dels mals auguris. I aleshores què fem? Tolo viu ara al Portitxol. Jo et puc dir quina casa és. Si tu el convences de tornar i de fer les corones, jo m'ocuparé de la resta. Però ho tindràs difícil. És molt cabut i no vol saber res de ningú. Si tot va bé, ens veiem demà, just després de dinar a l'ermita de Sant Joan. Però com abans que res era cabuda, Joana va assumir el repte personalment sense saber del tal Tolo més que 4 coses bàsiques i coneixent vagament la seva cara. Era massa jove per haver-lo tractat en el seu apogeu festiu. Coneixia, això sí, la seva perícia musical. Havia après prou música de menuda per a distingir un bon d'un mal intèrpret i no deixar-se enganyar per les aparences o la reputació. Però poc més que això. Mentre queia sobre el poble la nit més curta de l'any, la del solstici d'estiu, Joana va eixir del poble encaminant-se directe a buscar el dolçainer. Amb diverses hores de marxa per davant no podia permetre's el luxe d'esperar a l'endemà.